fas? Preparem-me per ballar la sardana. I apuntes? Esclar que sí! Què necessitem? Unes sabates. Somriures! Parar bé l'orella. Fer pinya! I música! Per ballar la sardana farem un cercle. Ja tenim el cercle. I ara què hem de fer? La sardana té dues parts, Els curts. i els llargs. El pas curt de la sardana, que estem més acostumats a veure i que fins i tot potser ja heu après a fer, és aquest d'aquí. Però de pas curt se'n poden fer de moltes maneres. Per exemple, així. I de moltes altres que us podeu inventar. El més important és que tinguem la suspensió. Suspensió! Una manera de fer el pas llarg és aquesta. I 1, 2, 3, canvi. 1, 2, 3, i també puc fer-ho puntejant. I 1, 2, 3, canvi. I 1, 2, 3. Què és un seguit? Doncs un seguit és tota una sèrie de passos que fem seguits fins a arribar al moment de la cadència, és a dir, fins que arribem als peus junts. 1, 2, 3, 4 i 5. I escolta, què és això de repartir? És fer els passos sense seguir ben bé el freseig de la música per tal d'acabar en el lloc que nosaltres volem. Crec que ja ho he entès. De fet, si volgués ballar el Bon dia, Leonor, seguint exactament el freseig de la música i fent només passos caminats, és a dir, seguits, quedaria així. Bon dia, Leonor, aquí vinc per a dir-vos-lo que el meu cor sospira per la vostra mà d'amor. En canvi, quan ballem la sardana Bon dia, Leonor, aquesta frase tan llarga la repartim fent seguits de dos. Bon dia, Leonor, aquí vinc per a dir-vos-lo que el meu cor sospira per la vostra mà d'amor. I així ens queden tots els curts fent seguits de dos. Bon dia, Leonor, i aquí vinc per a dir-vos-lo que el meu cor sospira per vos crema d'amor. Creu-lo que jo te dic, boniqueta pastora, mentre que trobes l'hora m'aprendràs per amic. Tu seràs ben vestida de domàs i de ducar, lligada de manilles d'un príncep seràs digna, en fer-te jo costat, de res no tindràs ànsia, jo te faré servir. Tu tindràs, sens dubtància, dobles en abundància, sols que parlis amb mi. Totes vostres raons no les escolto gaire, són com lo vent en l'aire, volant com los coloms. Sortiu-me del davant, vostre discurs m'enfaden, estic tota cansada, per mi sou massa gran. Jo no sóc pas senyora per viure en ciutat, sóc simplement pastora, el meu pastor m'adora d'una gran amistat. Aneu-se'n en bona hora i a mi no m'enganyeu, l'estat d'una pastora... Quines ganes de ballar la sardana! No m'ho diguis. Anem a plaça a ballar-la? Esclar que sí! Aneu-se'n en bona hora i a mi no m'enganyeu, l'estat d'una pastora val més que ser senyora i així no em turmenteu.